I queda dit, sense discussió, oi? Tota la meva gent avui camina parlant baixet, mirant el racó, ho veu? Vostè que va inventar aquest estat i va inventar l'invenció de tota la foscor, vostè que va inventar el pecat, es va oblidar d'inventar el perdó. Tot i vostè, demà ha de ser un altre dia. M'agradaria saber on s'amagarà vostè de l'enorme alegria que portarà aquest dia. Com podrà prohibir el gall cantar o a l'aigua fresca brollar o a la gent estimar-se sense parar? Vostè, que va inventar la tristesa, tingui avui la finesa de desinventar-la. El que donaria jo per veure el jardí florir, cosa que vostè no volia. Quina amargor es va coure dins seu en veure el dia al virar sense demanar-li permís. Com riuré el dia que ha de venir abans del que vostè pensa. Però llavors veuré el dia renéixer vessant poesia. Com s'explicarà veure el cel clarejar de sobte, impunament? Com silenciarà llavors el nostre cor cantant-li sense temor? Tot i vostè, demà ha de ser un altre dia.